Sens dubte, una de les curses que més ha impactat a tots els aficionats a les motos aquí a Catalunya ha estat les 24 hores de Montjuïc. A elles destacava sempre una persona, el gran pilot, el que sempre ha guanyat més vegades aquestes 24 hores, en Min Grau. Min, ara tens un nou repte. Te'n vols anar a l'Illa de Man, no? Pues sí, me'n vull anar i ho tinc assumit que aniré. Estem buscant sponsors, ja en tenim diversos, però ens en falta algun més, però tot està ben encaminat i ben enfocat per anar a l'Isla de Man, començar a anar fa març o així, a fer uns entrenaments particulars, tigre en cotxe o en moto, per jo veure el circuit i més o menys per on tindré d'anar. Amb què comptes? En quines ajudes comptes per poder-ho fer? Doncs mira, el principal sponsor, per dir alguna cosa, és el Martí Motos, que és el que jo sol això no ho hagués pogut fer. Qualsevol prova de la Unió Europea, que Anglaterra també està dintre per dir alguna cosa, però qualsevol prova d'Holanda, Holanda, Suècia, Finlàndia, Itàlia, jo em hagués espavilat buscant amb aquest motoclub, amb l'altre, però la Isla de Man és una prova difícil i difícil d'accesdir amb ella, de col·locar-t'hi. Aleshores, si no arriba a ser pel meu amic el Martí Motos, pel meu amic el Ramon, també l'Àngel, que l'Àngel no fa res però de fora, m'anima moltíssim perquè serà el fan número meu que hi haurà tota la vida. Bueno, pels qui no ho conegueu, la Illa de Man és una de les carreres més carismàtiques que es corre a Europa. És un recorregut d'uns 60 i pica quilòmetres que combina per dintre dels pobles, dona tota la volta a la illa i va per carretera interurbanà. És com un Montjuïc però a lo bèstia. Exacte. És un circuit molt llarg, molt emblemàtic, s'agafen velocitats de quasi 300 km per hora o més, però que també té una llegenda negra molt grossa, perquè hi ha hagut molta gent que allà s'hi deixa la pell. No et fa por això, Min? No, la veritat és que no, és que si sortissis amb aquesta idea ja no sortiries. Ja no sortiries. Ni a la Isla de Man, ni a Montjuïc, i ara mateix jo, si sortís amb aquesta idea, no sortiria al carrer, perquè al carrer, la de morts que hi ha cada 4 dies per atropellaments, ja no explicaràs. A vegades és més perillós anar pel carrer que no pas anar a les curses. Exacte. Una cosa et volia preguntar, com et prepares per una cursa així? Bueno, jo preparat físicament, estic molt ben preparat de tota la vida, perquè jo no he begut alcohol a la meva vida, no he fumat mai a la meva vida, però no per la preparació, simplement perquè no m'ha agradat, i no he begut ni he fumat. Jo he anat fent els meus pinillos de gimnàsia, ara actualment, abans de la caiguda, diàriament anava fent un quart, 20 minuts de gimnàsia, de fer les cames dures, aquí els braços, l'esquena, una miqueta exacta, i tindre sobretot la musculatura ben dura, que és el que més importa. De tota manera, amb la categoria que correràs tu, són motos clàssiques, però hi ha pilots molt joves, de 20 i pocs anys, que també correran amb aquesta categoria. Quin repte planteges? Com penses acabar? Jo, el repte meu és sortir el més ràpid que pugui al meu ritme, evidentment, sense passar-me del meu ritme, i mirar de fer-ho que quan els altres descansin una miqueta, evidentment jo encara no estaré cansat i aquí potser els pugui donar més d'una sorpresa, perquè jo anant en moto no em canso. Em canso corrent, em canso nedant i em canso anant en bicicleta. Home, després de fer curses de 24 hores, que pràcticament anaves 12 hores dalt de la moto, perquè érem només 2 pilots a aquella època, ja m'ho crec que no et canses. I que l'altre pilot, si tenia un problema, tenies d'agafar el seu relleu, que m'ha passat un parell de vegades. Però bueno, jo baixava de la moto i baixava a la mar de fresc. En canvi, l'altre pilot del meu equip no, evidentment, però d'uns altres equips veien que el tercer o quart relleu, que encara els hi faltava 7 o 8 relleus, baixaven fets pols. Els tenien d'acompanyar, els tenien de refrescar. A mi no m'ha refrescat mai ningú. Jo m'estirava allí, el meu fisio em feia 2 coses, menjava una miqueta de pernil en dolç, una miqueta de 4 préssecs, que era l'època del préssec, i aquí passava tot. Min, sabem que ho acabaràs, sabem que ho farà, tota aquesta gent que t'està veient t'apoyarà i saps que Catalunya se t'estima moltíssim. Molta sort a l'Illa de Man i endavant i crits. Moltíssimes gràcies a tothom que em vegi i que tothom que em pegui
una espitxadeta i que em doni força. Això em dona més força que ningú. Que els que estan davant meu, que no puguin pujar amb la moto, però que m'empenguin i que em donin ànims, que és el que jo necessito. Segur. Ànims en tinc molts, Segur però que ho en necessito més. Ho farem, segur.